d'explicar el paio, potser. Sí. Farem també, igual que hem fet amb el Miquel Laboa. Aquest és un músic contemporani, tots tenim reticència amb la música contemporània i n'hem de tenir menys, perquè si busquem bé hi ha coses delicioses. El Berg, el Ligeti i aquest que es diu Charles Ives. És música expressionista, però què m'interessa a mi d'aquesta música? El Messiaen també, per exemple, no? Debussy és més anterior, més romàntic, no? Estem parlant de principis del 20, Amèrica principis del 20 i el 40. Debussy anterior, el Monpou, música més romàntica, més expressionista. Aquests es proposen trencar amb l'estructura i si escolleixes bé hi ha coses delicioses. Per exemple, el Ligeti té la massa sonora, l'expressió. Aquest és un tema. Jo explico la melodia i tu l'expliques a ell, per tu ets musicòleg, i expliques qui és l'autor. Que es diu Central Park in the Dark, el Central Park, a les ombres del Central Park. I ell què vol, aquest autor? Ell vol que nosaltres sentim això, passejant per un parc, i el situa al Central Park de Nova York, però tots podem passejar per un parc, i ell diu que ell vol que tu sentis al final d'un dia o al principi d'un dia l'olor del cafè, l'olor com es diu en català una tarta? D'un pastís de poma, que és el que ells prenen, un pastís de poma a la tarda, un te, o al capvespre. Però ell vol que tu escoltis el so del parc, el que queda del dia, el de les fulles, l'aire, l'atmosfera que queda, la textura d'un so. És quasi imperceptible, però ell vol que escoltem això. I la música contemporània obre aquest altre calaixet que tenim a dintre. El Yupanqui vol que tu escoltis Piedra i Camino, la terra, i t'ho explica. Aquests músics més dissortats que ningú coneix, o que coneix molt poc, o que la gent té mal d'anar-los a escoltar, perquè tots volem escoltar el Debussy, el Chopin, el Beethoven, el Bruckner, no? Volem escoltar la tonalitat, no volem coses atonals, perquè ens desequilibren. Però ells volen que nosaltres sentim això. I a veure si ho logrem. Explica qui era. Perquè no va poder viure mai de la música, ell. En absolut, ell encara és un compositor considerat de segona, fins i tot pels nord-americans, és a dir, Bernstein, Copland, estarien en primer. Copland està en el seu llibre. Sí, vull dir, estan conjuntes, però ell va ser una persona molt curiosa perquè no va poder guanyar-se la vida de la seva música, perquè va guanyar-se la vida com a corredor d'assegurances. És a dir, tenien un negoci familiar i van arribar a parar a Nova York, va seguir fent música d'una manera absolutament autodidacta perquè el que feia pràcticament no ho entenia ningú, i té una idea molt interessant. Aquesta obra són un duet d'obres, el Central Park in the Dark, és a dir, el Central Park i la fosca, s'emparenta amb una obra que es diu La pregunta sense resposta, que jo els recomano molt, que es diu The Unanswered Question, i la idea bàsicament d'aquestes peces és desllenguir la música d'una manera tan bèstia, tal que la sensació de música mateixa desapareixi. Que deies tu ara, no? És bonic el que dius, que la sensació de música desapareixi. Tu no escoltes la música, no és la nota del Bach, que escoltàvem i disfrutes escoltant aquesta cosa. El capvespre, escoltes el capvespre, escoltes com es fa fosc i la música s'esllengueix tant que tu, és com quan veus aquelles pel·lícules de Tarkovsky, no veien tan poques planes, perds absolutament la distància que hi ha entre l'obra d'art i tu i us convertireu en la mateixa cosa. Això és l'ideal. A vegades passa. Que vostès no escoltaran la música, escoltaran la sensació d'estar en un parc. A veure si ho senten, això. A veure si ho sentim. Charles Ives.